Avui em llevaré de tranqui, nano. Millor demà. Dijous, amb les nous a la piscina. Vale. Vale? Però les butxaques, pinyon. Que quan et tiris... quan et tiris a la piscina, que dins totes surt les nous... Flotant. Surtin flotant, nano, totes les nous de pinyon. I es tenen els segurates de pinyon? Bueno, els vigilants de la platja. A pillar-me, nano. Oh, de? Quina? Vaja, no? Se'm recorda? Ai... Ai, pues... Miraré l'hora i calcularé a quina hora m'he de llevar. Adéu, cotxe. Jo no sé com va. Són les 7 i 40. O sigui, arribarem a les 8. Ara, doncs a les 8... 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. A les 4 de la tarda em llevo. Quantes hores vols sortir? 8. Gros? Eh? Només? Gros? Jo crec que un mínim 10, nano. A veure... Jo a les 6, nano. A les 6. Del matí.